Des de l'Oll del Micalet podem contemplar les dues visions de la ciutat de València, la València antiga i la València moderna. Vols conèixer-la? Acompanya'ns! Travesse les hores pilotant pensaments, on he descobert els meus somnis descalços. València és una ciutat de contrasts. Els edificis antics del centre de la ciutat s'oposen a les noves edificacions que tracten de llançar la ciutat al panorama internacional. Margomon.com et mostra un recorregut pels llocs més emblemàtics, però, com sempre, des d'una visió ben diferent. Ni sóc el primer que ha passejat. València és una ciutat que s'obre a la mar i, per tant, l'ha influenciat des dels seus primers dies. Moltes de les seues noves edificacions s'han construït a la seva vora, com l'edifici Vélez Events, amb motiu de l'America's Cup. El Cabanyal és un dels barris més representatius de la ciutat de València. Data del segle XIII i es troba edificat sobre l'antiga trama de barraques de pescador. No obstant, els seus veïns han de lluitar per mantindre'l, ja que les autoritats volen destruir-lo per allargar l'avinguda blasfemant. Diuen que sóc massa explícit, altres que em calle coses. Un dels reclams turístics dels últims anys és la ciutat de les arts i les ciències, que dona a València una imatge de futur i modernitat. Estimar-te i habitar-te. De tota manera, el casc històric antic continua sent el destí preferit per als turistes. Conté llocs tan impactants com la plaça de la Verge, la catedral de València, les torres de Serrans o l'espectacular Llotja de València. La Llotja de València és un dels edificis més emblemàtics de la ciutat de València. Construïda en plen Renaixement, era un centre de reunió i venda del peix. Travesse les hores pilotant pensaments, on he descobert el... Si ets un addicte a les compres, no oblides visitar el carrer Colom i de pas contemplar l'estació del Nord, la plaça de l'Ajuntament o el Mercat Central, amb la seva gran cúpula. Jo no sóc l'únic, ni sóc el primer. Allí també podràs adquirir els productes valencians més típics i captar tots els seus aromes. La plaça Rodona és un dels llocs més peculiars de la ciutat. Enmig del barri del Carme destaca per la seva forma circular. Conté moltíssimes tendes artesanes. De matinada per encendre fogueres als balcons. Com una amiga o Margomon.com t'ha portat als millors llocs de la ciutat de València. Què esperes per visitar-la en persona? I allotjar-me. Per tu em desperte de matinada per pintar-me les mans d'insurrecció.